que no es legal, no es democrático. Apoyaré la reforma del Estatuto de Cataluña que apruebe el Parlamento de Cataluña. Es el estatuto con más rechazo. Este estatuto es la consagración de una Cataluña cerrada. Advertir de las graves consecuencias políticas de una desafección emocional de Catalunya hacia Espanya. Hem de reclamar la independència que ja hauríem de tenir. Això no ha anat bé. No ha anat bé i ho dic més aviat trist. En moments excepcionals, decisions excepcionals. Ni se celebrará ese referéndum que algunos pretenden, ni se fragmentará España. Que no utilitzin la Constitució per silenciar la veu del poble de Catalunya. Volem decidir i ho hem demostrat el nostre futur polític. Fa un any que estaven advertits, no han mogut ni un dit. ¿Y la europea? Y la europea la tiene porque tiene la nacionalidad española. El procés continua. Vaig fer el que pertocava i ho tornaria a fer sense cap mena de dubte. He hablado con el señor Puigdemont. Per què hem arribat fins aquí? Pero nuestra posición es muy clara. Condenamos al acusado don Artur Mas i Gavarró. Aquest camí, tot i ser difícil, segueix sent possible. Aquest és un moviment de baix cap a dalt. Arnes o urnes. A un referèndum que se celebrarà el diumenge, dia 1 d'octubre d'enguany. Lo que hemos vivido hoy en Cataluña es una patada a la democracia. Per què, caram, el senyor Rajoy ha renunciat a fer política? Per què? De què té por?